d'habitatge de l'Ajuntament de Vinaròs. I bueno, avui vos hem convocat per explicar-vos una mica tot el plan de recollida de pluvials que tenim des de l'Ajuntament. Com sabeu, ja es va començar en l'altra legislatura arroplegant les pluvials que baixaven del Camí Fondo, fent unes obres de recollida que embocaven les pluvials a la canalització que cruza tota l'Avinguda Llibertat i pel lo que és el pai d'on estarà el centre de salut, el segon centre de salut, cruza també en busca del riu Cervol on desemboca. I bueno, avui estem en esta segona obra que tenim en marxa, que és l'entronque entre Avinguda Llibertat i Maria Auxiliadora, una obra que té un pressupost d'uns 104.000 euros, vull dir, és una obra important, i que evitarà, pues, això, el que baixen totes les aigües que baixen per Maria Auxiliadora i fer cap pel carrer La Verge fins a la plaça Terreix i el que és el carrer Barranc, pues, inundaven el que és el centre o este tros de la ciutat. Aquí, com veieu, tenim una primera rejilla al final del carrer Maria Auxiliadora, on recollirà les pluvials, i una segona al principi del carrer La Verge, que recollirà les pluvials que poden vindre per l'Avinguda de la Llibertat. Esta és empalment en la mateixa canonada que he dit antes de pluvials que cruza tota l'Avinguda de la Llibertat. Com sabeu, ara la setmana passada van començar també les obres a l'altre costat de Maria Auxiliadora, ja a Extramuros, també de recollida de pluvials en la finalitat d'evitar que les aigües inunden el pont que cruza per baix l'antiga Nacional 340. I com sabeu, cada vegada que plovia una mica, pues, este pont tenia problemes d'inundació. Allí es fa el sistema és el mateix, una primera rejilla a la part de dalt de la rotonda, que arroplegarà, pues, tota l'aigua que baixa des del camí que porta al cementeri o a l'ermita, i una segona rejilla abans de baixar el pont, que és el que ens evitarà, pues, això, esta inundació del túnel. Aquella és una obra d'uns 45.000 euros de pressupost. Com veieu, són obres importants que, bueno, que són necessàries, són diners que diguéssim, s'enterren, o són obres que s'enterren, que no es veuen, però que sí que ens recordarem quan les pluges torrencials que solen caure de vez en quan aquí a Vinaròs, pues, faiguen els seus efectes. I ara, després de l'estiu, començarem ja en una altra obra de pluvials, que és l'entronque d'Avinguda Llibertat amb l'Avinguda Barcelona. I el sistema serà el mateix, una primera rejilla dalt de la rotonda, al carrer, a l'Avinguda Barcelona, que arroplegarà l'aigua que pugui baixar per allí, i el mateix, pues, a la mateixa canalització de pluvials farà cap al riu Cervol. Com veieu, estem intentant pues, totes aquestes baixades o entrades d'aigua que hi ha al casc històric de Vinaròs, que són els que produïen problemes d'inundacions, pues, arreglar-los i que no arribi l'aigua fins en aquests punts. Ens faltarà el que és el carrer Pilar, que també és un punt d'entrada d'aigua important al centre del casc històric. Bueno, ara estem fent l'estudi. Allí tenim el problema que esta canalització gran de pluvials que cruza per l'Avinguda de Llibertat arriba fins al camí Fondo. Falta un tros des d'allí fins al carrer Pilar. Sí que hi ha un problema de desnivell, perquè des del camí Fondo fins al carrer Pilar hi ha uns 90 centímetres de desnivell. Aleshores, pues, ahí hi ha que estudiar una mica millor com fer-lo, però bueno, al final se farà l'obra segurament. I bueno, les recollides de pluvials, com dic, és un tema important. Ja des de carreteres també se van fer la seva obra, el que és el cruce de l'antiga Nacional en el camí Carretes o camí Alcanar, on també se va fer una gran arqueta per recollida de pluvials i desviar-les al barranc Saldonà, que evita, pues, que tota l'aigua que baixava fins als quatre camins, que sabeu que allí era un problema quan plovia, pues ara ja no en baixa tanta. Vull dir, aquella obra està funcionant perquè els mateixos veïns han dit que l'aigua de pluja que baixa pues no és tanta com la que hi havia antes. En definitiva, el que deia, són obres que no es veuen, però són obres molt necessàries. Sí que demanem, pues, una mica de paciència als veïns. Tot això, tota obra tall de carrers comporta molèsties, però bueno, ara el cap de la policia ens explicarà una mica aquesta problemàtica que pot haver en el trànsit, de talls de carrers i de més, perquè la gent ho tingui clar, i això, pues, una mica de paciència a tots.
Vale. Moltes gràcies. Bon dia a tots. Simplement recordar el que ja des de l'Ajuntament vos van passar la setmana passada, referent al tall que des d'este matí de les 8 afecta a lo que és el sentit sud-nord de l'Avinguda Llibertat. S'ha tallat a l'altura de Camí Fondo, i, però també se deixa accés als veïns de la zona de Padre Bover, se'ls deixa passar perquè, evidentment, el veïnat ha de tindre accés. I des de policia local, tal com vam dir a la nota, aconsellem que l'alternativa més fàcil per a cruzar tota la població del sud al nord siga per la Nacional 3640A. Si no és així, els carrers Camaraes i el carrer Fray Pedregonell també ens poden comunicar el que és des de Camí Fondo a Maria Auxiliadora, i de Maria Auxiliadora ens porten a Avinguda Barcelona. Però tota aquella gent que simplement vulgui cruzar la població, que habitualment cruzava la població per l'Avinguda Llibertat, doncs l'itinerari més fàcil, més ràpid i més segur és carrer Pilar, Nacional 340A i Avinguda Barcelona. A conseqüència de les obres s'han eliminat dues parades de bus, que és la parada de bus d'aquí que tenim al costat, Maria Auxiliadora aquí en carrer La Verge, i la que hi ha davant del Continental a la Glorieta de Camí Fondo. Aquestes dues parades s'han substituït i les més pròximes pues, són la del carrer Ruiz Picasso, carrer Soro, i aquí la que hi ha a Leopoldo Querol. Ja vam avisar la setmana passada a Autos Mediterrània perquè avisar a tots els usuaris, s'han ficat cartells perquè la gent sabia que les parades estan anul·lades, i també se va avisar a tots els escolars perquè estos dos, també, aquestes parades també eren dos punts de recollida dels xavals que van a l'institut. Este mateix matí ho han comprovat. Per part nostra ha funcionat bé, el que és els xavals s'han desplaçat a les altres dues parades i no hi ha hagut més problema. I a les 9 del matí, que és un punt complicat de tràfic perquè tenim dos col·legis i tenim l'accés als juzgats, hem estat mirant-ho en molt de carinyo a la zona de la rotonda de Camí Fondo, i a veure, el tràfic ha funcionat bé, ¿vale? Ha funcionat bé, no hem notat diferències molt abismals respecte a el que va passar la setmana passada, i de moment ens han assegurat des de l'obra que este tall se farà només esta setmana. Ells pensen que si no troben res, perquè ara el que van a fer és l'entronque d'un pou a l'altre pou, és on estem nosaltres, és on van a tallar, que si no troben cap problema al subsol, pues que en una setmana ho tindran. Ho tindran, ho tornarem a tapar i tornarem a habilitar de moment este sentit, l'altre no, perquè el pou té que estar tapat i l'hormigó té que fraguar 20 dies, que són els que crec recordar que és el 15 de juny que la fecha tope per a l'execució de l'obra. Per tant, esperem que este sentit estigui només tallat esta setmana i el dilluns lo poguéssim tornar a rehabilitar. El projecte que hi ha previst és canviar tota la urbanització. Es faran voreres d'acord a la normativa actual i voreres accessibles, amb la qual només se podrà aparcar a un costat del carrer, perquè l'amplada de les voreres pues, és més gran que l'actual. I se canviarà tot el que són instal·lacions de tant de sanejament, aigua potable, electricitat, alumbrat públic, es col·locaran fanals nous, vull dir, tot, se farà tota l'obra d'urbanització completa. És una obra que tenim previst que comença allà l'últim trimestre, començament de l'últim trimestre de l'any, per molestar el menys possible els veïns. I, bueno, és una obra que crec que és l'únic carrer de la zona que falta remodelar, i en això pues, completarem tota la zona. Quan duraran aquestes obres de pluvials? Quan està previst que acaben? Tant esta com l'altra han d'estar acabades antes del 30 de juny, segur, perquè s'han de justificar les subvencions, i per tant jo crec que en 2-3 setmanes ja estaran acabades. Esperem que antes de festes estiguen ja finalitzades completament. S'ha trobat alguna troballa arqueològica? No, arqueològica no. Aquí penseu que ja estem fora del que és el límit de les muralles carlistes, que estem al límit, a 2 metres, però no s'ha trobat res. Aquí l'únic que hi ha són instal·lacions d'electricitat, de fibra, de canonades de sanejament, etc. Però de tema arqueològic no res.